Vale. Hola a tothom, sóc el David. I jo sóc l'Eric. I anem a fer el sorteig de la samarreta del Miquel. Vale, estem al cotxe on vas anar a buscar el Miquel, no? Sí, aquest cotxe. Vale, doncs aviam, hem de dir que la foto l'han compartit més de 200 persones, però com que la gent no ho compartia de forma pública, no hem pogut veure tota la gent que ho ha compartit. Així que qui tenim aquí són 93 persones. Vale? Moltes gràcies a tothom. Sí, moltíssimes gràcies perquè hem rebut, pues això, moltes comparticions i tal, i molta gent interessada. Bé, anem a llegir ràpid els noms perquè veieu que... Alba Burgos López. Ginebra Rebola. Victoria E. García Muñoz. María Arjona. Franquito Teijeiro. Javier Iguelmo. Miquelino CF. Pamela Ribeiro. Julia Mestres Martí. Vane de la Cruz. Isabel de la Cruz. Julieta Acari. Paula Obiol Roig. Laura Miquelera. Marina Gallardo. Miquel Díez Siempre. Esther A. Martín. Marta Sebastián. Victoria Raji. Pame. Pepa Pic Ama Miquel. Sara Artigot. Graciela Martín Duc. Antonio Raya. Marc Dalmau. Tiaré Casteller. Anita Mejía Flores. Joaquí Villagra. Perdó si no llegim bé els noms, que anem superràpids. Júlia Matzega. Antonio Raya. Cindy Peinado. Miquelera Solamente. Carme S. Moix. Mica Amoyen. No. Gemma Viñeta Castany. David Ruiz. Seravivo Grau. Carla Navarro. Mary L. Gómez. Aida Mudarra. Vicky Gregori. Alba Romera. Silvia Osunas. Aida Gastelu. María Benítez. Meritxell... Què posa? Pusó Roca. Montserrat López Simó. Ana López. Pulseras Rojas CF. Mireia García. Pulseras Sempre. Pablo Rodríguez. Una Miquelera más. Jordi Sallarés. Coronel Kurtz. Belú Arranda. Alba Casadevall. Flor Celiz. Emilia García. Brian Puede que sí. Rosa María Palacios Maña. Miquel Iglesias. José Carlos Arg. José Carlos Martín Aldo Olivera. Bray. Berta Carbonell Dou. Mari Carpena Reboa. Ana Aifa. María López Ayala. Martí Creus Ana Viñas. Esteve. Mireia Pérez de la Cruz. Siempre. Una Miquelera Suelta. Juli Alien. Miquelera Iglesias. Idoia Varela. Martínez. Priscila Belén. Luis Jesús Solacari. Lorente. Olivia Rodero Lorente. Melanie Ailén. Juani Severino Hernández. Mónica del Río. Cami Germani. Begoña de la Fuente. Miquelera de Miquel. Andrea Tomás. Irene Martínez Rodero. Taida Ribeiro del Río. Nadia Moreno Cortés. Júlia Ramon. I ja està. M'ha acabat a la vegada. Vale. Aquest és te mare que no participa. No, ma mare no participa. Vale, doncs... Com ho fem? Vale, el que hem pensat és que agafar això, tot junt, a la mà de l'Eric i los papeles empezaran a volar, vale? Anem per camí de carro, que serà més interessant. Vale. Així veieu una Barcles com és. Sí, ja veureu, un camí de carro molt guai. Pues, comencem a volar papers. Els últims papers, que se'ls quedi l'Eric a la mà, els llegim en veu alta i, bueno, els últims papers pues, decidirem en quin dels últims tornaran a volar i l'últim pues, és el que s'emporta la samarreta. Vale? Bueno, vamos allá, va. Cuidado que la càmera no caigui. Ja hem dit que és un camí de carro, que serà més guai. Vinga, Eric, posa ja la mà. Que en tiro uns quants? Sí, ja. Bueno, perquè es vegi que no agafo cap, Tot aquí a sobre, agafa una mica la càmera. Tira ja, que si no la càmera no. Vale, volen. Jo no miro. Me'n queden pocs. Vale. Me'n queden... ojo. A veure. Sí. Me'n queden uns 15 o 20. Vale, perquè veieu. Tornem a fer una altra tirada. T'aguanto la càmera, vale? Volando voy, volando vengo. Vale, Bueno, queden menys, ja? espera. Mireu, això és Navarcles, veieu? Allà estan fent una sessió fotogràfica. Què tal? Adéu. Adéu! Ui, en queden molt pocs. Què fem amb aquests? No ho sé, però aquest camí és una merda, tio. I si els hi diem a aquelles que agafin un paper? Vale, parem. Vale? Para el cotxe aquí mateix. Espera, digue'ls els noms. Atenció. Paula Obiol Roig. Cami Germani. Juani Severino Hernández.
Esther A. Martín. Marina Gallardo. Olivia Rodero Lorente. I Luis Jesús Lorente. Vamos. Els anem a demanar a Sí, aquestes ràpid, noies ràpid. que ens facin la mà innocent. Vale? Hola. Fan cosa, noies? Ens podeu ajudar? Ens podeu fer un favor? És que estem sortejant una samarreta firmada pel Miquel Iglesias, vale? I ens podeu ser una mà innocent. Bueno, és igual. Tenim uns papers, vale? Els posaré boca avall. Sí. Estem sortejant una samarreta del Miquel Iglesias. I llavors, hi ha com 200 participacions i ara això ho penjarem a internet i vosaltres haurà sigut la persona que haurà decidit qui guanya. Jo! Tu mateixa. Vale, se pot llegir? Vale, en veu alta, sisplau. Olivia Rodero o algo així, Lorente. Vale, Olivia Rodero Lorente. Tachan! Enhorabona. Es veu bé? Espera que enfoco. Vale. Vale, posa't en contacte amb nosaltres via Facebook o la pàgina web o el correu Sí, i quedem per entregar-te la samarreta. sí, parlem per enviar-t'ho i tot plegat. Moltes gràcies. Eric, no sé com va la teva càmera.